ser grill amb ser grill. Això és l'oceà de Kundu. Ted. Està aquí tot focuset, fotent uns Isaacs. Si em pots donar una mica de feedback de si em sent bé, de si es veu bé, de si el so del joc està massa alt o el micro molt baix, de totes aquestes cosetes. Puja el volum de la veu, ara, millor? Més sòlid així? O no ha canviat gaire la cosa? Potser és cosa de que una mica més. Vinga. Ara sí, sòlid. Bueno, és que també és que m'he d'acostumar a parlar fort, perquè ara estic al pis, hi ha penya. I puc això una mica del joc. Podria fer-ho. Això ho he fet des de l'OBS. Una cosa així. O inclús una cosa així. Si l'he baixat massa em dius. Sorry, és que així ja puc... Si ho trobem ja deixo aquesta configuració per sempre i ja està, així ja no toco res. Puja una mica més el de l'Isaac, joder, ara l'he baixat massa. Vale. No problema.
Així, vinga. Kunde. Tu saps com va l'Isaac o no? T'he explicat alguna vegada? O el que estàs veient ara per tu és completament aleatori? Que bé podria ser. Una part important de l'Isaac és lo fucking aleatori que és tot. He jugat també chill. Capaz que hem jugat junts, però no me'n recordo. Notificacions de què? O sigui, pel xat tinc el mòbil aquí al costat. Resubscripció, no, resubscripció encara no ho he tocat. I no sé massa com es fa. Bueno, crec que vaig veure un vídeo que t'explicava, llavors és una de les coses que tinc pendents. Però no, encara no ho he tocat res d'això. De fet, crec que el seu seria, o sigui, com que tampoc m'hi vull ratllar gaire, sé que hi ha com unes coses per defecte que puc posar. Per la subs i tot això. Llavors, fer-ho. De fet, el que no sé ni com es fa és posar el xat en pantalla. Saps com dir que tenen els streamers que surten com el xat aquí? No sé com es fa. Tu, Ted, el que sí que t'anava a dir és, o sigui, l'estream aquest, bueno, ja em convé molt que em puguis ajudar a tocar coses de l'àudio i que se senti bé i que l'estream estigui guai. Però també volia mirar de pensar a secció d'antisocràtics. La cosa és, demà pel matí gravem antisocràtics i farem dos programes. El primer, que serà rotllo inaugurazione de nou promoció, de la promoció que tenim, del patrocini, i després farem un altre. Llavors, per aquest altre necessitaré secció, i si em vols donar un golpe de mano, doncs serà més que benvingut. Però chill, de moment uns Isaacs tontorrones. Freestyle, bastant freestyle. De fet, tu saps quina IA és GPT-3? Això és bastant loco, GPT-3 és una IA que redacta coses. O sigui, tu li dones com un input, una frase, el seu és que tu li donis una frase i a partir d'aquí et redacta com una resposta, o sigui, o la continuació d'això que tu hagis escrit, llavors t'escriu històries, o pots escriure com iniciar un correu electrònic per aplicar a un lloc de feina i ell te'l continua, o pots fer un document científic, o pots fer una secció d'un podcast. Llavors crec que s'ha de mirar si és de pagament o no, però seria bastant guai que hi hagués una secció, o sigui que la meva secció fos una secció que no he escrit jo, que he escrit una guia. Això ho condiria bastant, però s'ha de mirar si és viable de fer. Era una possibilitat. Fuck, estava distret. Per això serveix per crear un guió, exacte. O sigui, la idea és que m'escrigui el guió de la secció una intel·ligència artificial. Per ja ser, vull dir, completament la revolució de les màquines, no ve jo de pensar res. És això, la revolució de les màquines. Ho puc fer per les vegades que he portat en plan entrevistador i entrevistat, que escrigui l'entrevista la IA. Una secció que sigui una obra de teatre, uf.
Això podria estar bé a nivell artístic. Passa que igual fa una mica, no sé, fa una mica més de pal escoltar una obra de teatre llegida. Però no sé, o sigui, parlar d'un tema és que s'ha de veure com ho fa i quin potencial té, perquè la veritat és que no tinc ni idea. Però què sé, si parla una cosa guapa, una història, i com estigui redactat. O sigui, no sé si existeix dins la IA. Clar, aquesta IA ha estat entrenada i en funció de... Si l'han entrenat amb novel·les, doncs serà bastant top en escriure novel·les. Si l'han entrenat fent obres de teatre o una història o el que sigui, doncs serà bastant crec en això. Si l'haguessin entrenat fent guions, en plan li presenten molts guions, tu a la IA aquesta doncs, li vas passant molts scripts de guions, de pel·lis i d'obres de teatre i de guions de podcast, doncs igual també en sap. I sap quin és el format i perquè sigui com dinàmic i que sigui distret i tal. S'ha de provar, s'ha de provar. Vale. No. Estic intentant anar per feina perquè tampoc vull estar molta estona fent partida de l'Isaac, o sigui, una run doncs està guai. Però és com poc dinàmic, entenc, estar mirant. I tampoc tinc encara tampoc em surt d'anar xerrant i aquestes coses, perquè encara li he de pillar tot això. I tinc la maldició aquesta que no em deixa veure el mapa i em toca bastant els ous. Perquè llavors he d'anar vagant. Per exemple, ara he arribat a l'habitació del bosc, però no he anat a l'habitació groga encara. I saber on està. Bueno, podria entrar ja. Entro. Vinga. GG, ja ves, ja he rebentat amb aquell. Vale, va, anem a buscar l'habitació groga i prem. I això que és temptador, però en veritat tinc prou bons objectes, no voldria que em sortís un dau de camp d'objectes, llavors no entro. On no he anat, tio? Que no em surt aquí... Ah. L'habitació groga. Mira-te-la. Pues no està mal, en veritat, No és gens mal objecte, mira. Les llàgrimes travessen la pantalla. Entren per un costat i surten per l'altre. I dona més rango i spectratives, que vol dir que travessa els enemics. Llavors pots fer diversos hits. Ja veus, ja veus. De fet, jo estic jugant una mica a perro perquè estic jugant amb un mod, que és el mod aquest que quan m'acosta un objecte em diu el que fa. I això amb l'Isaac és molt perro, perquè la gràcia de l'Isaac, bueno, per la gràcia de l'Isaac és que no t'expliquen res, que és literalment, joder, un altre puto cop la maldició de no saber el mapa, de no veure el mapa. Bueno, això que és una... La idea aquesta que no t'expliquin res i que hi hagi infinites coses, infinits objectes o modes de joc o coses ocultes o el que sigui, i tu has d'anar trobant. En canvi, jo estic jugant amb el mod que t'ho va dient tot, que és una mica perro. I et diu també, no només et diu què fa cada objecte, sinó surt un número al costat de l'objecte i aquest número va del 0 al 4. Si surt un 4 és que és un objecte boníssim, si surt un 0 és que és un objecte que és bastant una merda.
i doncs, entremig tens tot l'espectre. I aquest objecte en teoria és un 2, vull dir, no està mal, però no és cap meravella. Però mira. Hòstia, vale, ara hem trobat l'habitació groga bastant més ràpid que abans. Fuck. Cunde perquè tinc un objecte que és que crec que em fan danyo, apareix un bitxo que va amb mi. I ha aparegut la merda aquesta gegant, la enorme aquesta, que mola perquè va creant merdes més petites, vull dir. Era realment un bon aliat. I ara, aquest objecte és una merda. El pillo. O sigui, té més sentit pillar-lo que no pillar-lo, però crec que és una merda. No és pas un bon objecte. És que el joc és tan absurd. O sigui, hi ha coses ultra creepies, però després hi ha pues, una merda que t'ajuda. Anem a la tienda. No! Hauria entrat a la tienda, però en lloc d'haver-hi... aquest trinquet és molt bo. En lloc d'haver-hi la tienda, pues, hi havia aquest enemigo. Però l'objecte que he pillat ara en teoria fa que les llàgrimes girin a l'aire per anar cap als enemics. Giren com 90 graus. Llavors el van a buscar. Està fino. Tu? No hi ha enemics? Ah, sí. Ja està, ja. O sigui, igual ara se m'ha liat una mica perquè hi ha tants bitxos. O sigui, hi ha tants... Ui, allà està el boss. Hi ha tants bitxos en pantalla, entre els enemics i els meus, que és un caos, no veig res. Vale, i això ja és el pie de mamà. Cunde. Llavors, ara, quan mates el pie de mamà, t'apareixen dos objectes, que són dos polaroids. Un és polaroid i l'altre és el negatiu. En funció de quin agafem, estem escollint per quin camí anirem després. Llavors, amb aquest personatge, aniré pel camí de dalt. El camí de dalt és agafar la polaroid. Som-hi. Tenim mapa. Joder, no està mal, per variar. Tu i aquest tio tan gran. És que ara mateix la pantalla és un caos, hi ha massa bitxos. Vaja. Aquesta aranyita en veritat és com un boss dels primers nivells, però a mesura que vas avançant els bosses es tornen com enemigos normals a les plantes més xungues, o sigui, a mesura que vas baixant. Què dius? Sí. I l'ou aquest que et segueix.
L'ou en teoria és l'objecte que fa que aparegui un bitxo cada cop que em donen. Ah, mira, ja han matat a la merda. Ja els han matat. Per això ja no apareixen. Ara només tinc la cosa aquesta que rebota i l'ou que em segueix. Epa. Posem aquí una bombita. Molt bé, per 3 monedes. Joder. A veure, on vaig? Què vol dir? Vale, això és el mapa, cap on anem? Vaig cap a baix, vaig cap a la dreta. Vamos! Aquest nivell és quan abans trobis el boss millor. És prou bon objecte, No. Hòstia, hi havia un cor allà, segurament l'hagués pogut anar a pillar, suda. Si havia de tenir alguna maldició, prefereixo que sigui aquesta abans que qualsevol altra, la veritat.
favor. Shot speed up. Com? Pots parlar d'un cabret de la Bisbal, de la Bisbal suposo, que ha mort, no fotis, es diu Albert Sola, que era fill... havia escrit un llibre sobre el tema i tot. No fotis. Però s'ha mort en plan... O sigui, era en plan xalat o era en plan real i s'ha mort i sospita que l'han silenciat? Saps? Ah, vale, s'ha mort de gran, hòstia, vale. És que, tal com estàs pintant la trama, és en plan, tu, hi ha un que era fill del rei i, bueno, deia que era fill del rei, hi havia com proves i tal, va escriure un llibre i ara s'ha mort. És com, sona a que... Aquí l'han intentat silenciar, saps? Però no, si ha mort de gran, hòstia. Heavy, Bueno, això del rei tenint fills desperdigats per allà, va haver un moment que va ser com super bombo, després vam com deixar de parlar perquè sempre van apareixent coses noves, però la cosa ha seguit allà, no és com que ara mateix el rei deu tenir com molts fills por ahí desperdigats. S'ha desplomat el baron, era habitual. Joder. Quin mal rotllo també. Amor sobtadament 66. Bueno, si s'ha... Si hi havia gent, jo què sé, o si ha sigut un bar, vull dir... Amor de gran, suposo, o d'alguna altra cosa, algú tindria. Però que xungo, I és això, hi havia com la cosa aquesta del rei tenint fills i no sé què, però després no es va seguir investigant massa més, no? Qui és l'altre que diuen que ha tingut molts fills por ahí desperdigats? Sí, és molt bon tema, en veritat, i arribar a fer connexions amb tu o amb algú de sentir. És molt bona. O sigui, no és cap tonteria això que dius. Perquè a més, si ja està com tot documentat i tal, vull dir, si el tio que es va fer el curro de oi, a les proves i tal, serà com relativament fàcil trobar arguments a favor. No? Hòstia, m'agrada bastant, M'agrada bastant. Com es deia el tio? O per trobar la notícia? Albert, m'has dit, em sembla. Albert Solà. Hauria estat el primogènit. Joder. És heavy, Sí, el successor. No, i aquest tio va tenir fills? Ha tingut fills, aquest tio? Perquè, clar, si era el successor, és el que hauria hagut de ser el successor, i ara s'ha mort, els seus fills, el seu primogènit hauria de ser el rei. Entenem. No? I això funciona així.
No he vist molt com m'han donat aquí. Sí que res de morir, Tu, Bernat, m'ha agradat molt el tema, segurament fas això. M'ha condit molt. M'ha condit a gas. Sí. I em sembla prou sèrio el tema. Sí, en el seu moment, quan van haver-hi aquestes trames, no va ser com que hi havia molta gent que s'hi volcava una barbaritat. Hòstia, amb un test que demostra el 99% que són germans. Clar, és que ara et pots fer aquests tests. És heavy, és heavy. És bastant heavy. Però on ho estàs trobant això? O això és simplement de buscar a internet? És a dir, aquesta info? O forma part del llibre? Tenen mi germana a Bèlgica. Vale, i sabem què és el que ens fa pensar que ell és fill del rei? O sigui, entenc que no són test d'ADN perquè evidentment el rei no haurà accedit a això, però segurament serà en plan connexions amb qui és la mare del... Bueno, amb qui era la mare d'aquest home i tal, no? Deuen ser les proves. Perquè és perquè la teva mare va estar amb el rei o el rei va en aquest lloc i estava amb la mare i van estar un temps junts i després tal... Pues suposo que hi haurà com una història d'un romance darrere. És que és heavy, però és que a més tens totes les de perdre. O sigui, no pots entrar en una batalla contra la corona amb aquestes coses perquè tens les de perdre segur. És una liada. Per què va tot a càmera lenta?
Ah, que no tinc claus. Estupendo. Pues res, tu. Vaya. Venga, va. Por favor, tío, ¿puedo apreciar algo? Joder. Uf. Bullín. Logro desbloqueado Blessed Penny. Pues mira. Y ya está, ¿eh?